Manresa és una ciutat que històricament ha tingut un vincle amb l'aigua molt gran. De fet, al segle XIV, Manresa, que patia una gran sequera, demana al rei Pere III de construir una séquia que ens porti l'aigua des del Llobregat i, per tant, es construeix un canal de 26 quilòmetres. Podríem dir que és el primer transvasament de la història del país, probablement. I des d'aleshores, una ciutat que era de secà, doncs pot no només créixer econòmicament amb les indústries fruit de l'aigua, sinó que també doncs, té un extens regadiu, no?, que li dona molta riquesa. D'aquí, doncs, al llarg dels anys, doncs, va apareixent una junta de plomistes, també amb una vocació pública molt important, la Junta d'Aigües Potables, i finalment es transforma l'any 82 en una empresa pública municipal. Manresa històricament s'ha relacionat amb el riu i, de fet, la ciutat es va col·locar aquí perquè hi havia aigua disponible. Però, mica en mica, d'alguna manera, es va anar perdent aquesta relació amb el riu es va anar abandonant i va ser un lloc una mica, diguem-ne, d'esquena a la ciutat. Una mica el que hem intentat en els últims anys és tornar a guanyar aquesta importància del riu a través d'una renaturalització d'aquest riu que pugui servir com a connexió ecològica entre els entorns de Manresa i la ciutat i també com a espai d'educació ambiental i de lleure. La gestió que s'està fent del riu en termes de biodiversitat ha estat intentar recuperar l'espai que li és propi. Com que els usos que hi havia al costat del riu havien sigut molt intensius, hi havia cases construïdes o antics magatzems i fins i tot horts i d'altres construccions, el que s'ha fet inicialment és intentar enderrocar tot el que hi havia d'extra i intentar que el riu, de manera natural, guanyi aquest terreny. Inicialment es va fer a través de plantació de vegetació de ribera en el marge més proper entre el riu i la ciutat, i darrerament el que es fa és una gestió de la biodiversitat que el que intenta és que el riu es regeneri sol. Hem observat, per exemple, que els àlbers, que és vegetació de ribera, rebroten per iniciativa pròpia i creixen molt, molt de pressa, no? I com a molt afegir alguna petita planta que no sortiria de manera espontània perquè no n'hi ha l'entorn, o, per exemple, això, alguns arbustos que no hi ha. Jo diria que Aigües de Manresa és la joia de la corona, ho ha estat des de fa molts anys. La joia de la corona, entenent que és una empresa municipal, que per tant l'alcalde n'és el president, que la Junta General hi ha tots els regidors, tots els grups municipals, tot el consistori, i ara també doncs, hi ha tots els municipis de la comarca, i és una companyia a preservar. És fonamental que, malgrat els intents que hi ha hagut al llarg de la història de comprar Aigües de Manresa per part de mans privades, perquè al final doncs, pot acabar sent un negoci la gestió de l'aigua, no? Doncs que ens hem mantingut ferms en aquest model de gestió. És una companyia que és nostra, ens en sentim nostra i n'estem molt i molt orgullosos. Jo diria que hi ha hagut judicialització en tots aquells casos al país que el servei es fa d'una manera pública. Nosaltres sempre creiem, repeteixo, que l'aigua és un bé escàs, és un bé essencial i ha de ser gestionat de forma pública, ha de ser un bé universal. I ens sembla que no s'hi pot fer negoci. Nosaltres tenim una llarga experiència en gestió pública, ens creiem la gestió pública de l'aigua. De fet, és un tema que està a l'ordre del dia. Hi ha molt debat sobre la gestió pública de l'aigua. Hi ha grans ciutats com Terrassa que han remunicipalitzat la gestió. I nosaltres l'únic que pretenem és seguir fent aquesta gestió pública, seguir amb aquest model i explicar que aquest és un model que funciona. Per tant, ajudar a tots aquells municipis que vulguin passar a tenir una gestió pública de l'aigua, doncs a fer-ho. Sí, bueno, el que crec que és molt interessant és que ens adonem que històricament hi ha una interacció, o sigui, som part d'una interacció amb l'aigua que passa per les relacions de nord-sud, les relacions de classe, per les relacions de gènere, i que arreu del món hi ha una defensa de l'aigua i de la vida, del dret humà a l'aigua i de l'aigua per la sostenibilitat dels ecosistemes,
I aquesta defensa s'emmarca en una disputa per l'aigua a nivell global. Gent i empreses que tenen un interès d'acumular riqueses i capitals, que per ells l'aigua és un recurs, una eina per l'acumulació. I d'altra banda, estem totes les persones que estem defensant l'aigua com a ben fonamental de la vida i com a dret humà. I allà estan les dones que necessiten accedir a l'aigua fent grans recorreguts per tenir aigua bàsica per casa, que tenen assignada aquesta tasca per el sistema patriarcal. I estan les comunitats camperoles indígenes que defensen l'aigua com a un recurs per al cultiu d'aliments, per a la reproducció de la vida. I aquesta disputa està atravessada per diferents interessos. Però el que a mi m'agradaria compartir és que a la meva ciutat, per exemple, a Querétaro, o pot ser a Medellín, o pot ser a Barcelona mateixa, o aquí a Manresa, que hi ha molts moviments socials que estan aconseguint posicionar la justícia hídrica com a un eix de la justícia global i de la convivència en les ciutats i els territoris. I bueno, allà llavors hi ha aquesta aliança entre universitats, advocats o centres de dret ambiental, comunitats indígenes, artistes, gent que fa hip-hop, que fa cine, que fa diferents coses que s'alien per generar una defensa col·lectiva de l'aigua. Home, doncs des de la Regidoria de Cooperació fa molts anys que treballem en països de Sud-amèrica o d'Àfrica, amb Enginyers Sense Fronteres i en diversos projectes de cooperació, com la realització de pous o la modernització de zones de regadiu per fer-les més productives i alhora també estalviar aigua. Bueno, a la Casa Flor Cirera fem aquesta part d'educació per la justícia global, defensant, per exemple, els drets ambientals, els drets humans en general i el dret a l'aigua en específic. També hi ha projectes de cooperació al sud per ajudar a fer arribar el dret a l'aigua i el sanejament a diverses poblacions. Però també la part del consum conscient i la cultura de la sostenibilitat i el dret humà a l'aigua a la ciutat de Manresa. I participem a la Festa del Riu i d'altres campanyes, com la campanya Som Aigua, amb el tema del dret a l'aigua. A nivell d'educació ambiental, com a ciutat estem treballant a l'entorn de l'aigua en dos temes principals. Un, tot l'entorn del riu, que en aquest cas el que intentem és fer tallers de divulgació ambiental, tipus tallers de caixes niu o altres coses d'aquest estil, per donar consciència de la importància dels ecosistemes i com l'aigua es relaciona amb aquests ecosistemes. I el que també fem és molt voluntariat ambiental. Aquest voluntariat ambiental el que intenta és que la gent sigui copartícip de les polítiques que es fan a la ciutat, de manera que no només sàpiga que s'està fent una cosa, sinó que s'impliqui, ajudi a fer la gestió dels projectes i, com que n'ha participat, se'ls senti més seus i a mig llarg termini contribueixin a l'educació ambiental de les persones. Això, per exemple, doncs, des d'una plantada popular que es fa en una escola, que ajuda a transformar el riu i que quan aquest nen, aquest infant sigui gran, haurà vist, sabrà que aquell arbre que hi ha allà el va plantar ell. L'altra gran pota és tota la sensibilització que es fa des de la Fundació Parc de la Séquia a l'entorn de l'aigua. I aquesta sensibilització es fa a diferents nivells, amb tallers des de la Casa de l'Aigua, amb itineraris a l'entorn de la séquia, amb visites a la potabilitzadora o la depuradora. I d'alguna manera el que es planteja en aquest cas és com aquest cicle integral de l'aigua i quina és la importància de que com a humans tractem bé el recurs, que és un recurs públic i és un recurs que hauria de ser universal. De manera que s'entén que l'aigua s'agafa prestada del riu per consumir-la, depurar-la i tornar-la al riu amb les millors condicions possibles i que el que fem nosaltres com a ciutadans en aquest cicle de l'aigua és important.
i que la gestió pública que es fa d'aquest cicle de l'aigua és com un orgull que podem tenir com a ciutadans, perquè es tracta d'un bé públic que ha de ser universal i que la gestió pública d'aquest bé garanteix aquesta accessibilitat universal a tothom. Manresa està preparada. De fet, Manresa no tenim problemes de sequera. Tenim una aigua que ens arriba de forma constant, 1.000 litres segon. Per tant, és una quantitat important. Tenim el llac de l'Agulla, que no és res més que un dipòsit d'aigua. Per tant, hi ha poques ciutats també que tinguin una reserva d'aigua que ens podria durar 10 dies. És a dir, si deixés d'arribar aigua de la sèquia, tenim el llac de l'Agulla, que entre una setmana i 10 dies, doncs, tindríem el servei assegurat. Això no passa en gaires municipis. Tot i així, hem de treballar per això, per fer-nos responsable. I que això, a mig llarg termini, és un valor que tindrem com a ciutat, que ara no ens ho imaginem, però el petroli està pujant, diguem-ne, el consum d'aliments cada cop serà més car. I tenim una bossa d'horta a la ciutat que permetria alimentar tranquil·lament els ciutadans que som. I això és una cosa que ara no la tenim prou en valor, que costa el relleu generacional en la pagesia, però que jo estic convençuda que arribarà un moment que serà un supervalor de la ciutat que la farà competitiva respecte d'altres com una ciutat on viure, perquè tindràs disponibilitat de menjar, perquè tindràs la ciutat, tindràs la natura molt a prop i perquè és una ciutat amable que et permet sortir de casa a peu i estar tranquil·la a la natura un dia a la tarda sortint de treballar. Bueno, en la tradició indígena i la tradició originària americana d'Abya Yala es diu que l'aigua és la sang de la vida. És el que ens constitueix i el que és essencial per estar vius cada dia, no? I crec que hem de recuperar aquesta consciència de que l'aigua és el que no ens pot faltar cada dia. Hi ha milers de coses que tenim que ens podrien faltar i no passaria res. Però l'aigua no. L'aigua és la sang que corre per reproduir la vida. I necessitem cuidar-la. Necessitem col·lectivament gestionar-la i cuidar-la i gaudir-la també.